Sembla ser que el 1592 una fadrineta, que després s'ha dit que es deia Isabel Besora, però en fi, el que és històric és una fadrineta, diu que han d'encendre de nou la candela, un llum, una espelma, davant del Santíssim o davant d'una imatge de la Mare de Déu, perquè en aquell moment hi ha una malaltia. I llavors la fadrineta reconeix una Mare de Déu que ella identifica com la Mare de Déu de Valent, la Mare de Déu li diu, i ella és el que, això és el que expressa els jurats de la vila, que encenguin una altra vegada la candela, que la facin tan llarga el ciri en processó com és al voltant de les muralles, més o menys les arrabals de Reus ara, i que fent això, doncs aquesta pandèmia, aquella malaltia, que és una pesta, entre cometes, vés a saber exactament quina pesta, doncs s'acabaria. I efectivament, sembla ser, les dades són que allò millora. La tradició, el costum, les maneres de fer és que mantenia aquella candela sempre davant del Santíssim, davant de la Mare de Déu. A on? A l'únic lloc que en aquell moment, 1592, hi havia Reus com a edifici eclesiàstic, la parròquia de Sant Pere. Hem de procurar mantenir-lo i donar-li vida. Mantenir-lo perquè hi ha molta gent que ho cuida, però cal donar-li vida perquè de vegades es descuida. La candela de la Pastoreta, la candela de la Mare de Misericòrdia, és una tradició a Reus. Hi ha una paraula que no és sinònim, que és tradició, no vol dir antic. Tradició, vol dir arrelat en l'experiència profunda, personalment i col·lectiva del poble. Recentment, en aquestes festes de la Mare de Misericòrdia, hi ha hagut aquí dues experiències molt boniques. Una ha estat la reposició, per dir-ho d'alguna manera, a través de la convocatòria de l'Orfeo Rosenc, Misericòrdia de Reus del Cel, que recullen, però molt, molt, molt encertadament, el relat de la Llàntia i el diumenge a la nit el concert de Guitarreus. Penso que són experiències boniques que demostren aquest diàleg de la fe amb la història. No sé durant la Guerra Civil i durant els conflictes bèl·lics que hi hagi hagut què haurà succeït, però la gent ens hem obligat, els de Reus i els capellans també ens han ajudat, a que aquí sempre hi ha un ciri encès en honor d'aquell fet, d'aquella aparició de la Mare de Déu. Nit i dia cremen encara a prop l'altar, això és el que diu el Goig, i és real. No és un, entre cometes, un cuento, si em permeteu, és que és així, és veritat. Portem 400 i pico anys fent-ho. Sense pensar-ho, et diria, de 5 o 6 persones que han coincidit amb mi aquí i m'han demanat: prior, si us plau, no descuidi mai que hi hagi la Llàntia encesa, perquè ens hi va molt.